Sergi Mingote ja és a casa. Aquest diumenge el seu company en l'expedició K2 Winter Expedition, Carlos Garranzo, va arribar a l'aeroport de Barcelona amb les despulles de l'alpinista de parets. Garranzo ha estat l'enllaç amb la família i els amics en la repatriació del cos de Mingote des del Pakistan fins a Barcelona. Un viatge llarg i dur, des d'Islamabad, amb escala a Doha, fins a Barcelona. Bueno, pues os podéis imaginar, una experiencia bastante dura, porque he salido un amigo con el que compartía muchas experiencias, muchas expediciones, y es duro porque los trámites pues, para repatriar el cadáver pues, son complicados, y lo único, bueno, agradecer a todo el personal de la Embajada de España en Pakistán que se han desvivido, han trabajado duro para que la cosa fuera lo más rápido posible. Uns tràmits que han durat una setmana i que es podrien haver allargat encara més si no hagués estat pel treball i la predisposició de tothom. Garranzo ha estat un dels companys de Mingote en aquesta expedició hivernal del K2 i va haver de ser traslladat del camp base a la ciutat per problemes abdominals. Va ser allà on l'alpinista va conèixer la notícia de la mort de Sergi Mingote. Quiero recordarlo y yo quiero que la gente lo recuerde como era, una persona muy positiva, siempre riendo y siempre con proyectos para hacer. Y bueno, vamos a ver, habrá que seguir adelante, que es lo que le hubiera querido. También apoyar desde aquí al resto de alpinistas que se han quedado allí en la expedición para terminar, con la intención de hacer cumbre por Sergi, porque es lo que le hubiera querido. ¡Sí, Sergi! ¡Sergi, mi amor! ¡Thank you so much! Precisament aquests dies han transcendit aquestes imatges. La gent del poble de Kande, del Karakoram pakistanès, agraint l'ajuda enviada per Sergi Mingote i la Fundació ONAT per ajudar en aquests moments tan durs de la pandèmia. Un material essencial per la vida d'aquesta població, tan lligada a l'alpinisme i a la figura de Mingote. Today we are here to distribute some commodities which bring Sergi Mingote and team from Spain as a solidarity project for Kande village. Un exemple del que va ser l'alpinista de parets, un esportista d'elit i una persona de llegenda.